El blog es va inaugurar al setembre del 2008, es va fer la primera publicació. Tot el que es feia a la botiga estava documentat, estava fotografiat, es retocava, es penjava tot el mateix dia perquè les notícies fossin fresques. No? Intentem pues, arribar al client i unir les dues botigues, que encara que estiguin en dues poblacions diferents, el mateix client que ve a comprar a Nucs de Sant Feliu sàpiga què passa a Nucs de Molins de Rei. Nucs pues, ja és una firma i que dona una cosa, algo més, no? I això els nostres clients ja ho saben. Aleshores, tot això havia de sortir en aquest blog. I aleshores, poquet a poquet, vam anar canviant-li la pell, li vam fer una cara nova i poquet a poquet, veient les estadístiques, també anem veient que va increixendo, no? Que diuen, estem a l'ordre de 1.100 visites mensuals de tot arreu d'Espanya. Estem ja pensant en fer videoblog, per fer bueno, pues, inclús tutorials de coses, petits, vull dir, tampoc no aspirem a grans coses, però sí, el fet de poder explicar alguna cosa més de tot això que va darrere. Estem ja amb les xarxes socials, estem a Facebook, estem a Twitter i volem anar més enllà.